ha arribat l'hora de la publicitat, però no desconnectin, i és que el contingut publicitari a vegades diu molt de la societat, inclús de nosaltres mateixos. I per fer-ho, doncs, com no podria ser d'una altra manera, tenim el nostre estimat Xavi Franco, des dels estudis d'Ona de Torre. Molt bona tarda, Xavi. Avui parlem d'una marca que està estretament relacionada també amb la teva vida, no? Com hi vas fer cap a Fagor, Xavi? Doncs jo era molt jove i... però al dir jove volia dir que jo no arribava ni a 30 anys, tenia l'edat que teniu vosaltres ara. Aleshores, el que va passar va ser que em van fitxar una agència, l'agència número creativa de tot l'estat espanyol i de part d'Europa, i una de les marques que em van donar, jo encara estava acabat de casar-me i tal, encara no tenia ni fills ni res, no? Aleshores, em va tocar la zona, els clients del País Basc, no? Que parlo dels anys 90, 80, ja ho dic bé. I aleshores, doncs, una de les marques que em va tocar va ser Fagor. Vas tenir la gran i immensa sort de que vas viure per primer cop a la meva vida tot el que és un canvi d'imatge, canvi de tota la part de comunicació d'una marca, i era Fagor. Però vas tenir també la gran sort de que vas poder viure tot el que és el món del corporativisme, el que són les cooperatives, cosa industrials, cosa que, evidentment, si no te'n vas allà i coneixes aquell món, doncs és molt difícil conèixer-ho. I per la tercera avantatge o enriquiment que jo vaig viure sent tan jove i visquent la part professional va ser una mica la part personal, perquè, clar, no fa falta explicar què era al País Basc, a Mondragón, Arrasate, es diu en basc, el que era aquella zona, aquella comarca en els anys 80. Era una experiència, per mi personal, que no l'he tornat a viure, ni la veuré, afortunadament, en la meva vida, ni espero veure la meva... Vull dir, era un estat social en aquella època molt bèstia, però molt bèstia per al poble d'allà, per la gent d'allà. Sí, Xavi. A veure si ara em sents bé. Ara no hi ha retorn, ara sento bé. Perfecte. Genial, perfecte. Em sembla genial perquè així també podem comentar l'espot número 1 que ens havies dit que volies comentar. A veure, escoltem-lo. Sembla que hi ha algun problema, que no el podem sentir. Ara. Inventa tecnología que triunfa en el mundo. Quemadores secuenciales, filtros autolimpiantes, programadores de media carga. Esto es fantástico. Fagor es fantástico. Vendemos tecnología en Alemania, Francia, Inglaterra y 9 países más. Lo que ayer era un sueño, hoy es ya realidad. Así hemos hecho de Fagor un número 1 en electrodomésticos. Esto es fantástico. Fagor es fantástico. Doncs ho acabem de sentir. Fagor és fantàstic, no, Xavi? Sí, aquest és l'espot que nosaltres li dèiem corporatiu, perquè era el que... No sé què passa ara. Això no és meu, ara. No? Ha entrat alguna cosa. Bé, nosaltres li dèiem el corporatiu. Veuràs, mentre que totes les marques hi anaven molt als anys 80, cara amb un tipus de publicitat molt desenfadada, molt allò de senyora, que canvi de lavadora, etc., no? En aquells anys. Doncs la meva empresa, la direcció de la meva empresa, la direcció publicitària, em refereixo, l'agència de publicitat, no? Doncs va apostar per canviar tota la imatge aquesta, que existia en tota la competència, en tot el mercat d'electrodomèstics, i ha apostat 100% per la tecnologia. O sigui, vendre tecnologia, vendre futur,
vull dir, el futur que ve, no? El proper futur, no? Que era la tecnologia, era la investigació, la recerca, per aconseguir la tecnologia. I és la veritat, perquè allà, en Mondragón, en el lloc de la cooperativa aquesta que es deia Ulgor, la cooperativa es deia Ulgor, que Ulgor era les inicials dels 4 o 5 joves que van crear l'empresa Fagor, no? Perquè la marca era Fagor, no? Aleshores, dins d'aquest, que era una zona, el 75% de Mondragón en aquella època vivia de la indústria, vivia d'aquesta empresa, no? Aleshores, havia una petita muntanya que a dalt de tot existia un centre d'investigació. I me recordo que també hi havia un restaurant interior, no? perquè portàvem uns empleats, una família, una parella, no? Per als provadors o per a la gent convidada, etc. No? I era un centre d'investigació, vull dir, i a baix estava la fàbrica. Però en aquesta colònia, en aquesta muntanyeta, doncs existia un centre d'investigació impressionant. Clar, no solament existia en Mondragón, sinó en tota aquella zona basca, que era la zona basca de Mondragón, de Vergara. Jo havia anat moltes vegades a Munguia i a Bermeo per despatxar, i a darrere de tot aquest conglomerat estava una caixa que financiava, que era una caixa bancària, no? Que era la Caja Laboral Popular, que era realment l'eix central de tot el conglomerat corporativisme basc d'aquella època. Llavors nosaltres vam treballar sobre aquest canvi d'imatge total amb aquesta campanya, que va durar 10 anys, però que es van unir una sèrie de característiques. Jo diria que 2 o 3. Primer, l'equip professional que hi havia dins de Fagor, des del punt de vista màrqueting, que va ser els que van apostar per canviar totalment la imatge. Després, l'agència que estava jo, que era MMLB, el gran creatiu Joaquín Lorente, que era el que portava ha sigut un dels creatius més importants de final del segle XX de tot l'estat espanyol i tota Europa, que va portar tota la direcció creativa. No? Érem un equip molt bo i molt jove. Després tots els creatius companys meus, Alberto Descalz, etc. I des del punt de vista extern també has de recordar que hi havia allà la veu que hem sentit amb aquest spot de televisió. Aquesta veu, la música era dels germans Moraleda, però la veu és que era del Constantino Romero, del gran Tino Romero, de l'inigualable Tino Romero. No? I aleshores es van unir una sèrie de circumstàncies que van aconseguir que aquesta campanya, per aquests 3 motius que deia al començament, per mi ha significat moltíssim. També tenim, Xavi, un altre tall d'una altra campanya, en aquest cas de frigorífics. Si et sembla, l'escoltem i anem a parlar també una miqueta. Sí. Frigoríficos Fagor con 2 motores que llegan a 30 bajo cero. Con 5 niveles de frío distintos para cada tipo de alimentos. Esto es fantástico, Fagor es fantástico. Para conservarlos durante meses con todo su sabor y vitaminas. Lo que ayer era un sueño, hoy es ya realidad. Los fantásticos diseños Fagor, un número 1 también en frigoríficos. Esto es fantástico, Fagor es fantástico. Que bé que ens ho venien, Que bé que ens ho venien. Que bé que ens ho venien, Sí, sí. El que passa que mirem que no parlava de que aquesta màquina deixa la roba més rent. No, parlaven de tecnologia, total i absolutament. Tecnologia. Era la primera vegada que es parlava per un electrodomèstic de tecnologia. Veiem que la música del Moraleda, la de fons, era la mateixa que hem sentit en l'anterior anunci, i en aquest cas era electrodomèstic de frigorífics, però n'hi havia de cuines, n'hi havia de petit electrodomèstic, d'aspiradors,
Spots, em refereixo, no? Sempre dins de la mateixa família, la qual cosa hi havia una lliçó, una unió, un total entre tot el concepte de la marca Fagor, no? I la música la mateixa i la veu, repeteixo una vegada més, perquè a més és una persona que jo vaig admirar moltíssim, professionalment i personalment, el Tino Romero, no? Sí, doncs que és un plaer escoltar-te, Xavi, de totes aquestes històries, i més si les pots entroncar també en la teva vida i en les teves vivències i en aquella època on realment vas anar a menjar-te al món, no? Moltíssimes gràcies, Xavi. Bueno, em menjaven a mi, pràcticament. És part del procés, no? Jo crec que al final... moltíssimes gràcies, Xavi, pel teu temps i per venir a explicar doncs, aquí tota aquesta història de la publicitat. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Xavi.